El 21 de febrer se celebra el Dia Internacional de la Llengua Materna amb l'objectiu de preservar i protegir tots els idiomes i dialectes que es parlen arreu del món. El motiu pel qual es va escollir aquest dia és perquè el 21 de febrer de 1952 estudiants i activistes que celebraven als carrers el Dia pel Moviment per la Llengua Bengalí van ser tirotejats per militars i policia de l'exèrcit pakistanès. En reconeixement a aquelles morts, al novembre de 1999, la Conferència General de la UNESCO, de la veu del seu llavors secretari Kofi Annan, va proclamar aquest dia com el Dia Internacional de la Llengua Materna. Hem entrevistat a alguns alumnes de l'Institut Joan Puig i Ferrater que parlen llengües diferents al castellà o al català. Ells mateixos es presenten en la seva llengua materna. Добрый день, меня зовут Андрей, и я разговариваю по-русски. Vaig néixer a Catalunya, però ma mare també va voler ensenyar-me el rus. O sigui, que hagués pogut dir que parle català i prou, però em va voler ensenyar el rus i això. No parlo gaire bé. Castellà i anglès, però essencialment amb els família, amics i família de Rússia parlo rus i català. Bună ziua, eu sunt Denisa și vorbesc românește. Jo vaig néixer a Romania, en una ciutat que es diu Târgu Frumos, i vaig venir aquí quan tenia 6 mesos. Quan vaig arribar aquí, mons pares em parlaven en romanès i quan anava a la guarderia ja vaig aprendre el català i el castellà i l'anglès el segueixo aprenent ara. Mons pares són els que m'han ensenyat romanès i el segueixo practicant amb ells. Salam alaikum, أنا اسمي يسرا i ja està. Vaig néixer aquí. Vaig aprendre conjuntament el català i l'àrab i també el castellà i mons pares el parlen a casa i els meus germans he après amb ells. Добрий день, мене звати Ілля і я говорю по-українськи. Бачите, найше Україна. Рівне, Рівненська область, Рівне. Els 9 anys, quan vaig vindre aquí, vaig començar a estudiar més l'anglès i el castellà i el català. Parlava l'ucraïnès, rus i l'anglès, abans de vindre aquí. Guten Tag, ich heiße Nina und ich spreche Deutsch. Jo vaig néixer aquí, però el meu pare m'ha ensenyat alemany al llarg dels anys. Buongiorno, mi chiamo Esther e parlo l'italiano. He nascut aquí, però el meu pare és d'Itàlia, llavors he après el català i l'italià a la vegada. M'han ensenyat el català a la meva mare i els meus avis d'aquí i l'italià me l'ha ensenyat el meu pare i els meus familiars d'Itàlia. Llavors, des de sempre que sé les dues llengües. Hello, my name's Laura and I speak English. Vaig néixer aquí. La meva mare és d'Anglaterra, a prop d'Oxford. Ma mare em va ensenyar anglès i mon pare castellà. El català el parlo a l'escola, el castellà i l'anglès a casa. A casa majoritàriament anglès. Sí, sé llegir i escriure en anglès. Tinc amics i amigues a Itàlia que potser 2 o 3 vegades al mes ens truquem i parlem i mantenim una conversa i quan vaig allà sempre intentem quedar. Sé llegir i escriure en italià, també miro la tele en italià perquè tenim com un decode que ve de la tele d'Itàlia, llavors mirem les notícies, els dibuixos amb mon germana i documentals, miro un mixta entre català i italià. Ma mare té forces amigues per aquí, a Salou, a Cambrils, algunes que han vingut amb elles perquè eren amigues ja a Rússia i quan ma mare va vindre aquí, elles també van vindre amb ella i aquestes amigues bastantes també tenen fills, que també són amics meus. I parlo amb ells en rus, no amb tots, però sí, amb la majoria parlo en rus. Cada mes els intento veure quasi tots, doncs cada setmana potser em veig en algun, demà en veig a un. Amb qui practico més és amb ma mare, que sempre parlo en rus. Escric molt, però que molt lent, però escric. I llegir també llegeixo com si fes P3, però ho llegeixo. Parlo a casa en romanès i quan vaig de vacances a Romania també el parlo amb els familiars que tinc allà i a vegades llegeixo, però no en cap altre lloc. Sí, tinc altres amigues romaneses, però sempre parlem en català, perquè, no sé, com que estem aquí a Catalunya, és més... Hem crescut amb aquella llengua. Tinc diverses amigues que parlen en àrab i mirem la tele també en àrab.
El sé escriure, el sé llegir. El parlo a casa. El parlo amb la meva mare, que la tinc aquí. I per telèfon, clar, això sí. El practico amb els meus parents i la meva mare, que està aquí. També sé escriure el rus i l'ucraïnès. Bueno, jo aquí sempre parlo català, només parlo alemany amb el meu pare o amb els meus avis quan els truco o coses així. Tinc un amic a Alemanya que a vegades ve ell i els seus pares, però a vegades va jo, però si estem aquí parlem en català i si estem a Alemanya parlem en alemany. Bueno, cada cop que parlo amb el meu pare per WhatsApp sempre m'està corregint. Bueno, quan no sé alguna cosa li dic en català, però després ell me diu que ho torni a pensar i que ho digui en alemany. I a l'hora de llegir, sempre me diuen que he de llegir en alemany, però jo quasi mai llegeixo, perquè m'acosta molt i no entenc res quan llegeixo. El que em passa és que a vegades, quan els meus avis venen d'Itàlia, venen aquí i fem dinars o sopars amb la família aquí, doncs a vegades començo a parlar, els d'aquí els hi començo a parlar en italià i els allà català i me lio una mica. I tinc uns amics que viuen aquí a la selva que el seu pare és d'Irlanda i parlen anglès amb mi. Per Nadal de vegades vaig a visitar els meus avis i els meus cosins. És com parlar a casa, no sé. Sempre me n'entero, o sigui, a casa parlo molt anglès. La llengua materna no tinc llibres, tinc els llibres antics, però com ja els he llegit alguna vegada els miro, llegeixo una mica, però ja quasi no res, sol llegeixo català-castellà. És el que tinc més a prop. La primera paraula que vaig aprendre en català ha sigut bon dia. I a vegades quan aprenc alguna paraula, quan ma mare em diu mira, això vol dir això, i és una paraula molt rara, sí que em fa gràcia, però... La paraula pa en romanès vol dir adeu. I llavors aquí, quan a vegades saludo a ma mare o a mon pare i li dic pa, la gent es pensa que li estic dient el pa de menjar, però no, és adeu. Cony, la paraula cony en català vol dir cavall. En rus és cavall. Les calcetes, en italià, calce són els mitjons. Llavors, mon germana, sempre que li demana això a la meva àvia, sempre es confon i la meva àvia li porta els mitjons en vez de les calcetes i sempre és un embolic. El que costa més és la pronúncia, perquè a vegades vaig amb mon cosí i barrejo alguns sons d'aquí del català i mon cosí s'arriu de mi. I ell ho pronuncia tots els sons iguals i jo a vegades pronuncio alguns sons, fico les R's, aquí doble R, i que allí no n'hi ha. L'alfabet rus és diferent. Hi ha algunes vocals que són iguals, però totes les altres lletres són molt rares i sé que costa. I després, en vez d'accents, també hi ha una lletra. Si em costen els accents en català, doncs no hi ha accents i se fica una lletra per canviar el nom de la lletra que hi ha abans. Sí que hi ha sons diferents perquè s'accentuen diferent les paraules i sí, hi ha sons diferents. Si llegeixes una frase és molt diferent. Sí, la la que sona com i la H, que no és com la H, però més o menys s'assemblen. Hi ha diverses paraules que semblen a l'ucraïnès, però el que sempre és diferent és l'accent. Per exemple, tractor, aquí és aquí. Tractor és el meu país. Telèfon és el meu país. Telèfono és aquí. Crec que la més complicada seria l'alemany, perquè hi ha molts sons diferents i a l'hora d'escriure també és diferent. Primer la R que se pronuncia molt poc i a vegades les CHs i coses així. La doble C, que normalment és la que m'alio més a l'hora de parlar amb l'italià i el català, que a vegades, mentre estic parlant l'italià i després li parlo amb mon pare i després parlo amb ma mare el català, a vegades, quan tinc que dir paraules, me confong i començo a pronunciar che, perquè com que és la doble C, llavors això a vegades sí que m'ha creat confusió. Quan m'enfado, no sé, les paraulotes, per exemple, no les dic però les penso de vegades en anglès. Quan em poso nerviosa o m'enfado, em surt la paraula en castellà i ja està.
Algú que s'enfadi amb la seva llengua materna, tu també? Sí, Esther, tu Home, és que en italià és molt fàcil. M'he trobat que els meus amics també em demanaven, per exemple, com es diu hola en teu país, o depèn, algunes coses m'han preguntat. Això ha passat al meu col·legi i a l'institut. Com es diu hola, com es diu no sé parlar en rus. Per exemple, algun amic que ha d'anar a Rússia, doncs sí que m'ha preguntat algunes paraules. Sí, la gent a vegades et pregunta com es diu això i tu els dius i diuen ai, que guai, no sé. Bueno, sí, tenen curiositat, la majoria. I tothom me pregunta com se diu això així i per què s'escriu de dreta a esquerra i coses aquestes. Gairebé sempre m'estan preguntant coses com, per exemple, com es diu això en italià, i jo els hi dic i es queden com, uau, s'assembla, o a vegades que té significats completament diferents, o sigui, que no s'assemblen res, doncs diuen, i què és això? El meu nom s'escriu Laura, i en castellà és Laura, i en català és Laura, però en anglès es pronuncia Laura. I llavors els meus companys no ho diuen bé de vegades. Bueno, no m'importa. Algunes paraules, com per exemple, quan no saben dir-les o pronunciar-les o escriure-les, m'ho pregunten. Mai m'han dit res dolent de que parli romanès. Mai he tingut cap problema per al fet de parlar rus. Jo ho trobo com una curiositat o com, no sé, com un don que m'han donat. Com més idiomes sàpigues, millor. Pots traduir les persones, entendre-les. Ma mare sempre em diu que com més alemany aprengui serà més fàcil per al meu futur. I, bueno, jo no ho veig així, però suposo que ja vindrà. Com més llengües sàpigues, millor. Té un benefici per al teu futur i així seguirà sent. O sigui, cada vegada, com més llengües sàpigues, més probabilitats tens de tenir un futur millor. Qualsevol llengua va bé per al futur, doncs, per exemple, si vols treballar en un altre país o fer qualsevol cosa, de vegades ho has de fer en un altre idioma. Crec que parlar qualsevol llengua et pot ser útil en la vida, llavors sí, jo crec que és com un avantatge. Pot ser útil, per exemple, per la feina, que no sé, si algú truca i no entén el català o el castellà, els hi pots traduir o alguna cosa així. A part de que vaig a Rússia sovint, i allí sí, clar que em serveix parlar-lo, i perquè aquí a vegades també puc trobar gent que parla rus i sempre si trobes amb algú, si el vols ajudar, si vols parlar amb ell, si vols demanar alguna cosa, i per donar la casualitat de que sap parlar rus, doncs és un altre idioma amb el que li pots dir el que sigui. M'agrada molt estar aquí amb aquesta entrevista. Мне очень нравится быть здесь, на этой... Ni idea. La paraula entrevista no sé com es diu.